Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, un matí que estrena més, el mes de març, i que, per cert, d'alguna manera simbolitza també la pròxima arribada de la primavera. I avui volem parlar de la primavera literària, volem parlar de premis literaris, volem parlar d'aquest món de les lletres amb Joan Cavaller, el director de la Casa de les Lletres de Tarragona. Joan, molt bon dia. Hola, bon dia. Primavera literària, tardor literària, són dues de les cites anuals vinculades de la ciutat de Tarragona amb el món de la literatura. Avui volem parlar d'aquesta primavera que ja s'atansa. Primer, parlant dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que recordem, des de fa uns anys s'atorguen, el veredicte dels quals es coneix el mes de maig, en plena primavera. Enguany ja tenim les dades de participació. D'entrada, quina valoració en feu de les obres presentades als tres premis que es convoquen actualment des de Tarragona? Les dades que de moment podem valorar són les quantitatives, no? I són, igual que els altres anys, molt bones. La quantitat i diversitat. Diversitat geogràfica, que és l'única que de moment podem saber, de participació, és altíssima, de les més altes o la més alta, en alguns casos, de l'àmbit lingüístic nostre, de l'àmbit lingüístic català. Pensa que el Premi Pini Soler de novel·la s'hi han presentat 147 novel·les, l'any passat 148, pensàvem que l'any passat aquest cim de 148 era una cosa rara perquè hi havia hagut la pandèmia i la gent havia estat enclaustrada, etc, etc, però s'ha mantingut. No conec cap altre premi de novel·la en català que arribi al centenar de participació, i això que més o menys anem seguint com funcionen els altres, quins problemes tenen, quines coses tenen a millorar, etc, etc. Per tant, la participació és molt alta, molt alta, tant en el de novel·la, el Pini Soler, com en el Tinet de narrativa breu, com en el de traducció Vidal-Cuber. Estem molt satisfets en aquest sentit, i a més, com sempre, la participació és no una participació estricta del nostre entorn pròxim, sinó que és de tot l'àmbit lingüístic català, i fins i tot de gent, en aquest moment la mobilitat permet això, de gent que viuen fora, fins i tot el Japó, per exemple, però que per alguna raó o una altra escriuen en català, sigui perquè són d'aquí i han anat a viure allà, o sigui perquè són estudiants d'allà que tradueixen de la seva llengua al català i, per tant, participen des d'allà. Aquestes xifres tan positives, com les valoren, en el sentit de què demostren, d'alguna manera, la feina feta, potser discreta a vegades, no?, dels organitzadors dels premis? Per l'experiència que jo tinc en diversos sectors de l'organització d'un premi, perquè, clar, organitzador, membre de jurat, lector, editor, participant, he jugat tots els papers de l'auca, no? A mi em sembla que l'element més positiu és la confiança que generen. És a dir, qualsevol persona que escrigui sap que amb els Premis Ciutat de Tarragona té una possibilitat. Hi ha premis en què no existeix aquesta possibilitat, perquè estan molt encarrilats cap a un determinat tipus d'obra, o fins i tot, com sabem, premis que se saben amb un any d'antelació, però que la gent que no ho sap, que no està informada, doncs s'hi presenta igual. Crec que la confiança que generen els nostres premis es deu al fet que cada any és una sorpresa. Ningú sap que hi hagués aquella possibilitat de guanyadors. I, per tant, aquesta confiança que, a més, ve redoblada per l'atenció individualitzada que prestem als participants. És a dir, hi ha una experiència que jo tinc personalment en el sentit que et presentes a un premi i no en saps mai més res. Si has guanyat, t'ho diuen, però si no has guanyat ja no hi ha cap més contacte. En canvi, nosaltres sí. Nosaltres contínuament estem informant. El balanç de participació l'enviem a tots els participants, per exemple, enviem a tots els participants invitació a l'acte de lliurament, enviem a tots els participants els veredictes, còpia dels veredictes, enviem a tots els participants una enquesta posterior per saber la seva opinió i per
que ens aconsellin coses a millorar, etc, etc. Això és molt important. La gent confia en aquests premis. Entrem en el detall una mica de les tres convocatòries, dels tres premis. El més important o el més rellevant o el que té més projecció és el Pini Soler de Narrativa. 147 obres presentades, com deies. És, per tant, el segon amb més participació de la història del Premi de Narrativa. Sí, l'any passat va ser el més alt, amb 148, una més, i enguany 147. Fregant el cim. Sí. Quina és la dotació, quina editorial el publica, què sabeu de les procedències dels escriptors i escriptores que s'hi han presentat? Bé, el publica Angle Editorial des de fa uns quants anys, set anys em penso que fa, si no recordo malament, ara parlo de memòria, que el publica Angle Editorial. El fet que sigui una editorial que no tingui cap més premi ens va encoratjar a optar per aquesta editorial perquè vol dir que aposta el 100% per aquest premi. Quan una editorial que pot tenir molt de prestigi, pot ser molt bona, pot tenir molta solidesa, però té 3 o 4 o 5 premis, no hi ha aquesta garantia i, per tant, ens vam optar davant de les diferents possibilitats que teníem o davant de les editorials amb què havíem treballat anteriorment, vam optar per aquesta perquè només no tenia cap premi i aquest és el seu premi, el premi de l'editorial. Aleshores, el publica Angle Editorial en la seva col·lecció de narratives i el premi està dotat amb 21.000 euros. La procedència geogràfica a què al·ludies, igual que en els altres premis, és molt diversa. És a dir, que més o menys un 25% dels participants... Per això, aquestes xifres que dic les podríem traslladar a tots tres, no són exclusives del Pini Soler. Un 25% són del Camp de Tarragona, per tant, el 75% són de la resta del domini lingüístic, i hi ha presència de totes les comarques, del nostre territori. Hi ha molts valencians, molts illencs, hi ha participants d'Andorra, de la Catalunya Nord, hi ha participants, com deia, d'altres territoris que no són de llengua catalana, etc, etc. Aquests últims, evidentment, molt pocs, un o dos en cada premi, per exemple, no? Però bé, la procedència és molt, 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 molt variada. I aquesta dotació de 21.000 euros en el context dels premis literaris en català és dels millors dotats? Sí, a veure, en això sol haver-hi una competència comercial perquè i cada any o cada X anys en surt un més ben dotat, no? Hi va haver un moment decisori, que va ser el moment en què devia ser l'any 98 o 99, no ho recordo bé, 98 o 99, en què l'Ajuntament va decidir passar d'un premi que en aquell moment era de mig milió de pessetes, és a dir, de 3.000 euros, a passar a 21.000 euros. Aquest salt va ser significatiu. També va ser passar d'un editorial que era una editorial d'aquí, Edicions al Mèdul, una editorial que no era d'aquí i que tenia una difusió i una distribució més àmplia. Aquest va ser el canvi definitiu important. Després, si el premi és de 21.000 euros o de 30 o de 35, és pecat a minuta. La gent ja no ho mira tant. Sí que, a veure, el premi més ben dotat de les lletres catalanes, 60.000 euros. Però, evidentment, 60.000 euros, si el guanyes, et resolen moltes coses a l'escriptor que té aquesta sort. Però jo crec que aquesta competència entre si el premi és de 21 o de 30 o de 35 no existeix. Existeix la competència entre si hi ha un bon procés de selecció, si hi ha un bon jurat, si hi ha una bona editorial, etc, etc. Per tant, el Pini Soler no entrarà en aquesta guerra, per dir-ho d'alguna manera, per anar millorant les dotacions. Les dotacions. Jo crec que no seria el prioritari. És a dir, si jo hagués d'aconsellar a algú, hagués d'aconsellar a un responsable polític, per exemple, a un regidor, un alcalde o a una entitat com ara Òmnium Cultural, si hagués d'aconsellar, no li aconsellaria que una millora econòmica anés destinada a millorar el premi, sinó a millorar altres coses. Que es poden fer. Parlem dels altres dos premis. Tenim el de traducció, Vidal i Alcover. Aquí hi ha hagut 12 obres presentades, no? 12 treballs presentats. També es publica aquest premi de traducció i quina dotació té? El premi de traducció té una dotació de 12.000 euros que
es paguen en terminis perquè no és un premi a una obra ja traduïda, sinó a un projecte de traducció. Aleshores, hi ha una quarta part del premi que es dona en el moment de la decisió, en el moment de l'atorgament, del lliurament, i la resta, conforme es van lliurant fases de la traducció. El total, com deia, són 12.000 euros i l'editorial que ho edita és Edicions de 1984, que també és una editorial amb molta solidesa quant a les traduccions. És una editorial que està publicant els millors autors de la literatura contemporània mundial, diguem, no? Per tant, també és una bona base per, i una seguretat per part dels autors, dels traductors que s'hi presenten. En aquest cas, l'àmbit i el ressò i la participació són menors, és un premi en què habitualment hi participa menys gent, entre altres raons perquè hi ha una sèrie d'exigències a les bases que ho restringeixen. Hi ha un problema. Si tu premies una obra, però resulta que aquella obra ja té els drets de traducció comprats o emparaulats amb un altre editorial o amb un altre traductor, aleshores aquell premi esdevé inútil, no? Per tant, les obres que es presenten són obres que ja no tenen drets d'autor vigents, que tenen els drets d'autor caducats. I això vol dir obres l'autor de les quals hagi mort fa més de 80 anys. És la limitació que imposen les bases, perquè al començament, els dos primers anys, tres primers anys d'aquest premi, ens vam trobar que s'havia premiat alguna obra que tenia els drets vigents i després va ser molt difícil poder-la publicar. Va costar més diners la publicació, pagar els drets d'autor, que el premi. I clar, això és un contrasentit, no? I després tenim el Premi de Narrativa Curta Tinet, 274 obres presentades, també es publica com els altres. Sí, i en aquest cas, com que és un premi de narrativa breu, és un conte que té entre dues i sis pàgines d'extensió, la publicació evidentment no és del conte sol, sinó d'un recull, d'un volum, que a més de la guanyadora n'aplega 14 més. Per tant, un volum de 15 relats que són els que el jurat ha considerat millors dels 200 i escaig presentats, no? Ho publica Cossutani Edicions. Per tant... I en aquest cas és des de l'origen. El premi va ser una idea que va llançar Tinet quan estava emparat dins de la Fundació Ciutat de Tarragona, la Fundació Universitària Ciutat de Tarragona, i des d'aquell moment ha seguit patrocinat per aquesta entitat que ara està que ara depèn de la Diputació de Tarragona. I per tant, és la Diputació qui paga aquest premi. Per tant, tres premis i tres editorials que s'encarreguen de publicar les obres guanyadores. Enguany, el veredicte dels Premis Literaris tindrà lloc el 21 de maig. 21. Ara mateix, amb totes les obres presentades, quin és el treball, quin és el procés que segueixen els membres dels tres jurats? Mira, en el cas del Premi Vidal Alcubé, és molt senzill. Els membres del jurat ja tenen els projectes i els estan llegint. I a principis de maig hi haurà, a principis, vull dir, la primera quinzena de maig hi haurà la reunió del jurat i decidiran quin és el projecte guanyador. En el cas dels altres dos premis, com que la quantitat de treballs presentats és molt alta, hi ha un procés previ, un procés que finalitza el 28 de febrer i uns lectors fan una preselecció. D'aquesta preselecció en surten una sèrie de treballs que passen als membres del jurat, és a dir, que ara en aquest moment els membres del jurat ja estan tenint, ja els estan arribant aquests treballs i a partir d'allà, del 1 de març, comença la feina dels jurats. Escolta, i aquests jurats, és a dir, els perfils d'aquests membres dels jurats, perquè recuperen una mica el que deies, no? La confiança que generen els premis, m'imagino que una part de la confiança es deu també al prestigi que poden tenir els membres dels jurats. Com els trieu? Els trieu des de l'organització? Sí, els triem des de l'organització. Intentem que siguin, primer, persones que coneguin la literatura, que coneguin com a mínim el sector, novel·la, traducció, etc., que tinguin prestigi, que siguin coneguts, perquè això ajuda a generar aquesta confiança, que hi hagi diversitat, és a dir, que hi hagi
diversitat territorial, que hi hagi autors del Camp de Tarragona, però també de fora. I una cosa que intentem és que no es consolidi ningú com a permanent, com a vitalici, no? Uh-huh. És a dir, moltes vegades el mateix membre del jurat, al cap d'uns anys de ser-ne part, diu: a mi m'agradaria canviar perquè ja fa molts anys, i a més algú de vegades ens diu: i m'agradaria presentar-m'hi algun any. I de vegades ha passat que algun membre del jurat, després de ser-ho, al cap dels anys s'hi presenta, no? Però quan això no passa, som nosaltres que, si ja fa massa anys que és membre del jurat, a una persona li diem: ei, t'hauríem de canviar, i aleshores fem el canvi, no? I sempre intentem que hi hagi un equilibri entre persones que són d'aquí i de fora, persones de diversos territoris de llengua catalana, és a dir, que hi hagi diferents estètiques també, que hi hagi diferents estètiques una mica, que hi hagi diferència generacional, també ho intentem, intentem que no és fàcil que hi hagi equilibri de gènere, també. Hi ha un premi en què hi ha un domini femení, però en els altres dos no. Per tant, això ho intentem, però de totes maneres ho tenim en compte. Uh-huh. I l'acte de lliurament dels premis, que com dèiem tindrà lloc el 21 de maig, quin format tindrà? Amb quin format esteu treballant? En el mateix dels anys normals, és a dir, dels anys que no estan condicionats per la pandèmia. És a dir, un acte que tindrà lloc el dia 21 de maig, com has dit, en què hi haurà el lliurament dels premis, i aquest lliurament es produirà en el marc d'una funció, d'un espectacle, que en aquest moment estem encarrilant, però encara no en podem dir gaire cosa perquè en falten alguns elements. Però espero que quan hi hagi la roda de premsa de la Primavera Literària ja ho puguem dir. Uh-huh. La roda de premsa de la Primavera Literària serà la setmana abans del Dia Mundial de la Poesia. Que és el 21 de març, no? El 21 de març, per tant, la setmana anterior donarem a conèixer tota la programació de la Primavera, inclosa l'encarrilament de l'acte de lliurament dels Premis Literaris. Tindrà lloc, per ser, al Metropol o al Tarragona? En principi, al Metropol. Uh-huh. De tota manera, hi ha una cosa de l'acte de lliurament que no hem dit i que ja és pública, i per tant la puc dir. És que, a més dels tres premis que estan convocats, se'n lliurarà un altre, que no està convocat, però que es lliurarà. Serà un reconeixement, un premi honorífic, a una trajectòria, a un traductor. Com que pensem que l'àmbit de la traducció és un àmbit que normalment el deixem, molt sovint el deixem de banda, doncs farem això, el reconeixement a una trajectòria, a un traductor. Això no hi ha convocatòria prèvia, per tant, no sortia a les bases, la gent no es presenta perquè li premien la trajectòria, sinó que l'organització dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona farà un lliurament a una persona que ha destacat per la seva trajectòria com a traductor. I encara no podem fer públic el nom del traductor o traductora guardonat? No, encara no. Encara no. Però serà també, tindrà lloc en el marc de l'acte del dia 21 de maig. Exacte. Mm-hmm. Com deia Joan Cavaller, tot això formarà part de la Primavera Literària, encara no s'ha presentat en públic, però no sé si podem avançar una mica, més que els actes, una mica la filosofia o la voluntat d'apropar les lletres a la ciutadania un any més. Sí, la filosofia és la de sempre. Nosaltres tenim com a Casa de les Lletres tres principis bàsics, que un és preservar el patrimoni literari, és a dir, tot allò que ha produït la història en l'àmbit literari, preservar-ho i difondre encara, és a dir, no ens preocupem només de l'última novetat, de la gent que escriu i publica ara, sinó també del que s'ha anat fent. Preservar el patrimoni literari és una de les finalitats que tenim. Una altra és fomentar la creació literària, és a dir, el present, fomentar que hi hagi gent que escrigui, que millori i que aprengui a escriure, etc, etc. I un tercer és fomentar la lectura, no? Aleshores, amb la barreja d'aquests tres elements, organitzem una sèrie d'activitats. Tenim un criteri, i és que nosaltres intentem no organitzar les coses en solitari, perquè creiem que la manera de vertebrar la ciutat és a través de les entitats, i per tant sempre busquem
un soci, com a mínim un soci. El cas dels premis és evident, hi ha un soci que es diu Òmnium Cultural i un altre soci que es diu Centre de Normalització Lingüística, tant de bo n'hi hagués més, però bueno, hi ha aquests en aquest moment, els premis literaris, però després hi ha, per exemple, dues activitats que organitzem cada programa, cada programació, primavera o tardor, que són Zona Drama, dedicada a lectures dramatitzades, i Veus de Poeta, dedicada a una trajectòria d'un poeta del Camp de Tarragona. Aquestes dues activitats les organitzem sempre conjuntament amb l'Escola de Lletres, per exemple. No? Hi ha diferents activitats que estan consolidades i que les anem intentant organitzar amb altres entitats. Només hi ha una activitat que organitzem en solitari, sempre, que és la recepció al sector de les lletres que fem prèviament a Sant Jordi. Enguany esperem que Sant Jordi serà un Sant Jordi normal ja, com els anys previs a la pandèmia, per tant, parades de llibres i de roses, com sempre. Sense espais limitats. En principi, si tot va bé, serà un Sant Jordi com el del 2019. I aleshores, el que... Fins un determinat moment, aquell dia nosaltres també organitzàvem coses. Quan dic nosaltres, vull dir el Departament de Cultura. Però va arribar un moment que vam veure que no era apropiat. Que és a dir, aquell dia els autors havien d'anar a ser a les parades signant llibres i els llibreters estaven i els editors estaven venent llibres i, per tant, poca distracció. I els actes nosaltres els organitzem prèviament. Prèviament hi ha, sobretot, aquest acte que deia i després presentacions de llibres i actes diversos, tenint en compte que molt a prop hi ha el Dia Mundial de la Poesia. No? Uh-huh. Enguany, l'acte de lliurament, perdó, l'acte de la recepció de Sant Jordi, he confós, uh-huh, l'acte serà el dia 21 d'abril, el dia 21 d'abril. 48 hores abans de Sant Jordi. Exacte. Amb algun homenatge amb alguna persona en concret? Sí, però encara no és públic. Encara no és públic. No, o sigui, cada any a la recepció convidem a un escriptor o alguna persona vinculada al món de les lletres. Hi va haver un any que va ser un editor, va ser el Fred Arola, l'any dels 20 anys de l'editorial. Gairebé sempre ha estat un escriptor, enguany també serà una persona vinculada al món de les lletres. El dia que fem la roda de premsa de la Primavera Literària donarem a conèixer el nom de la persona d'enguany. Molt bé, doncs amb aquesta Primavera Literària i amb aquests premis literaris, Joan Cavallé tancarà una etapa professional, no? Per raons d'edat, bàsicament, perquè es jubila i suposo que té ganes, però... No sé si és moment ja de fer balanç o valoració d'aquesta tasca, perquè de director dels Premis Literaris n'has estat durant 18 edicions, si no m'equivoco. Pràcticament 20 anys. No he comptat. En dues etapes diferents. Com a responsable, des de l'any 11 fins ara, ho he estat directament, com a director de la Casa de les Lletres, i prèviament ho havia estat en una altra època, com a cap de cultura, des del 99 fins al 2007, si no recordo malament. No, sí. No he fet la suma. Ara. Doncs sí, 11 més 8, 19 anys, bàsicament. doncs això, sí. I abans, anteriorment hi havia participat en alguna ocasió com a jurat en aquests premis. Uh-huh. Els anys 90 hi havia participat com a jurat del Pini Soler. Un parell d'edicions, em penso. A nivell professional deixes com a llegat, entre cometes, no? la consolidació de les primaveres i les tardors literàries i també la continuïtat dels premis literaris. Sí, això no depèn de mi, esclar. Depèn de les institucions i organitzacions que hi ha al darrere. Jo espero que sí, que tot això continuï. I encara més moltes altres coses que crec que puc... abans deia que una de les filosofies de la Casa de les Lletres és preservar el patrimoni. Hi ha uns elements de patrimoni que ja estan preservats i, per exemple, doncs hi ha escriptors que han dipositat el seu llegat a la Casa de les Lletres, i això vol dir que a través de la Casa de les Lletres han arribat a l'Arxiu Municipal i a la Biblioteca Hemeroteca Municipal, i això és una preservació molt important. Allò ja no ho toca ningú i està a l'abast dels investigadors. Precisament l'última aportació en aquest sentit va ser el llegat de Josep Anton Baixeres, que durant aquest temps de pandèmia hem dedicat a classificar i a inventariar, i que properament serà dipositat a l'arxiu. Content? Satisfet de la feina feta? Sí, encara que amb regust de les coses que no has pogut fer per diverses raons, o de les coses que has fet i que després algú ha desfet
però això és un altre tema. Molt bé. En qualsevol cas, ens quedem amb aquest apunt més personal, recordant que Joan Cavallé porta molts anys vinculat al món de la cultura i al món de la literatura, i que des de Tarragona li ha donat un impuls important als Premis Literaris Ciutat de Tarragona i a la consolidació d'aquests certàmens habituals dos cops a l'any, els de la primavera i la tardor literària. Avui, precisament, de la primavera literària i, sobretot, dels Premis Literaris que s'atorgaran, que es lliuraran el proper 21 de maig, n'hem parlat al Bon Dia Tarragona. Joan Cavallé, moltes gràcies i molta sort. Que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Joan Cavallé, el director de la Casa de les Lletres. Avui, el convidat del Bon Dia Tarragona.